ens ensenya aquí, amb aquesta mena de resistència passiva, aquesta mena de resistència passiva, com desarmar l'agressor, com desarmar el dolent i canviar-lo, convertir-lo, per dir-ho. Tu, no, allò que la bufetada aquesta era humiliant. Per exemple, la donaven als amos, als esclaus, als terratinents, als seus treballadors, l'home a la dona, per desgràcia, oi? I tenia aquesta cosa i humiliant. Llavors l'altre li diu, tu no perdis la dignitat, sinó que amb tota la serenor parla l'altra galta, que vegi, que faci veure l'altre com és ell el que es rebaixi. I tu amb aquesta dignitat, amb aquest amor, transforma. Veu, és aquesta resistència passiva molts segles abans del Gandhi. En fi, llavors, és això. Bé, les mateixes benaurances s'expliquen llavors. És clar, amb aquest bon anunci als pobres, s'acabi això, s'acabi, benaurats els pobres, això, benaurats, en canvi, els rics tremolen, perquè si, quan el món canvia, és el mateix del Magnificat de Maria, oi? Quan el món canvia, Déu regni la terra, s'ha acabat de ser ric, s'ha acabat d'explotar, s'ha acabat de ser, s'ha acabat tot això, el xollo, per dir-ho així. Bé, en fi. Llavors, el tracte de Jesús, diguéssim, amb els esclosos, el tracte de Jesús amb els pobres i esclosos de Galilea, escolteu, doncs, certament, escolteu, i amb els malalts, i amb els leprosos, i amb tots, doncs, ell, precisament, eren els seus preferits, els primers, oi, amb tot. És clar, i això jo veu el que representava, per això els altres criticaven aquest dom als pecadors, aquest això, aquest allò altre, oi? Doncs la situació, precisament el Parol explica també, la situació d'aquells pagesos de Galilea, la posició tan grossa. La major part havien de vendre les seves poques terres que tenien, per poder comprar la llavor. Si hi havia una altra mala collita, s'havien de vendre a vegades ells mateixos com a esclaus per pagar el deute. I una explotació terrible en tots els ordres. I Jesús, això era el que no sofria. I això era el que Jesús, contra el que Jesús es revoltava. Llavors s'entén més bé també tot l'Evangeli, oi? I el tracte que us he dit, amb els àpers, amb els sopars aquells que feien, que es veu que eren alegres, tant com pugui, perquè era la bona notícia, I Jesús fent d'animador, aquests sopars, escolta, molt bé. I l'últim sopar, va voler ser un sopar d'aquests, encara que en unes situacions molt tristes, oi? Bé, Jesús, després del moviment de Jesús, no, perquè veig que m'allargui d'acabar, el moviment de Jesús, sí, es va formant un grup al voltant de Jesús. Jesús n'hi ha 12 que una miqueta, diguem, com una certa predilecció, que hi havien de ser una miqueta líders, oi? Que es diran apòstols, bueno, no, apòstols, el nom, bé, després de la primera església, això d'apòstols, se'l donava un altre nom, no sé com. No, deixebles, ho eren tots deixebles, Després donava un altre nom, però els apòstols és després de la primera església, oi? Doncs un grup en què tots es van anar formant al voltant de Jesús, però en què tots havien de ser germans, no hi havia ni mestre, ni pare, ni guia, perquè un mestre, pare i guia era ell, en què tots eren germans, i que l'única llei era la de l'amor i la del servei. Si s'havien de distingir i diferenciar-se, era pel servei, per res més. I, en fi,
jo veieu quina... si canvia tot això, si canvia tot això. Llavors, hi ha moltes coses que no considero jo. Per exemple, una cosa que també és xocant quan llegeixes, és aquesta, que Jesús, doncs, volia tothom, no excluïa ningú, tant si eren pecadors, encara que no es penedissin i no es convertissin. Déu us estima a tots, Déu us estima a tots, vinga. I o sigui, Jesús els feia present aquest amor en què Déu els estimava. I què volia només? Que, esclar, que si ells s'obrissin aquest amor de Déu. Si s'obrien, ja quedaven perdonats, ja quedaven tots, acollien aquest amor de Déu, Salvador i Perdonador. I per això Jesús ni trobem que digui, oi, que com dues o tres vegades et són perdonats els pecats. No, no, perquè ell els feia present aquest amor de Déu i si s'obria aquest amor i està bé, oi, escolta, i tothom, sense fer distinció. Ah, i una altra cosa que també us xocarà, a paraules i d'això, diu, el que més preocupava a Jesús, com amb aquest Déu que feia present, que Déu compassiu, diu, era no l'ofensa a Déu. Sí, clar que el preocupava també, però des de l'ofensa a Déu, diu, era el sofriment de les persones i l'atropellament de la seva dignitat. El sofriment de les persones, aquest Déu compassiu, el sofriment de les persones, això. I perquè l'ofensa més gran que podem fer al Pare, creia Jesús, és el mal que podem fer a aquests seus fills. Fer sofrir els altres. Aquesta és l'ofensa més gran. Per això hem d'anar de tanta importància en això. I és el que més el preocupava. L'últim sopar, mireu, veureu com, per exemple, hi havia, segurament hi van ser els amics, hi havia les dones que els seguien sempre, segur que ocupaven un lloc important, les dones, en fi, i amb aquest gest de repartir el pa, de passar la copa, ui, i va instituir el cristià d'aquesta manera tan senzilla. Bueno, per exemple, el que això passa que era Jesús, perquè Jesús el repartís el pa, segur que era per aquella pobra gent, aquelles prostitutes, aquelles llocs, escolta, segur que era això. Però bé, bueno, l'últim seu pare diu, mireu, això que us dono aquest pa, sóc jo que em dono. No us dono pa, sóc jo que em dono. Diguéssim, aquest signe, aquesta, diguéssim, del pa. I amb el vi igual, sóc jo, que em dono per ser la vostra beguda, per ser el vostre confort, per ser la vostra alegria. Sóc jo. En fi, i després la primera comunitat va continuar ja des del començament fent memòria de Jesús, d'aquesta manera, amb el convenciment que Jesús estava present ell. Per tot això que us he explicat i moltes d'altres coses que us podria dir, Jesús era un home conflictiu i perillós, com diu aquí, conflictiu i perillós. Simplement feia nosa perquè posava en perill la situació privilegiada tant dels poderosos de l'imperi com dels poderosos del temple. Hi ha aquella escena que és va ser l'escena que el va portar més directament a la mort del temple, que no va ser que Jesús fes un acte revolucionari, és un gest profètic que es diu, però el gest profètic que anava no solament contra el temple, sinó que anava perquè el temple era el centre de tota la vida social, econòmica i política del seu poble, del poble d'Israel, oi? I Jesús anava contra tot aquest sistema social, econòmic, polític, tan opressiu contra la pobra gent. I ell, precisament, al tombar tot allò, si, diguéssim, desqualifica el temple, però sobretot, darrere el temple,
desqualifica aquell sistema. Podem pensar que el temple dels poderosos, aquells de Jerusalem, era el cau, era el neu, on s'hi congriaven totes aquestes injustícies. La major part eren sacerdots, allà ells ho feien el dineral, tots aquells diners que portaven la pobra gent, oi? Doncs bé, acabat, se'ls podien repartir ells, ja? Bé, en fi, perquè van matar Jesús, doncs perquè feia nosa, per això que ens dic, oi? Posava interí la seva situació. Amb la resurrecció de Jesús, que van dir, alguns van dir que si parlava negar de la resurrecció, res tan fals. Pobra presentació de la resurrecció, la més correcta, la més ortodoxa, tant com vulgueu. L'únic que diu, però això ho diuen tots els teòlegs amb dos dits de front, que la resurrecció no és un acte històric, sinó que és un acte transcendent. Perquè, esclar, això que encara que haguéssim sigut allà al sepulcre, no hauríem dit res, perquè la resurrecció, aquest pas a la vida de Déu, és una via que no està a nivell d'això que es veu i que es toca avui, que és transcendent, que es diu avui, no que s'hi està a un altre nivell, diguéssim, que és el nivell de Déu, avui, en aquest sentit, transcendent. Per tant, no es pot captar, però amb això és el que volem dir quan diem que no és un fet històric. Ara, si voleu, com que succeeix en un punt de la història, en un moment de la història, es pot dir que és intrahistòric, però no és històric, és transcendent, és la força de Déu que obre en Jesús i ressuscita Jesús, escolta, ja que no ho veiem a Déu, ni veiem la seva força, ni veiem això, escolta, això és una transcendència, oi? Però és correctíssim, no puguem més, i recalca que Jesús va dir, però és un fet real, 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 i és el que passa amb Jesús, i que és el que provoca la fe dels devots. No pot dir més clar, o sigui que no sé què hem vist amb el paròleg, perquè jo el trobo formidable, formidable. Sí, ja ho sé què hem vist, sí, ja ho sé què hem vist. Que en la presentació que fa de Jesús, per exemple, la manera que té l'amor inclusiu de Déu i com Jesús perdonava sense, millor dit, a vegades, ni sense expressar el perdó. Costava que s'obrissin aquest amor incondicional de Déu que ell predicava i que ell veia present. Quan diu que el grup de Jesús, Jesús mai havia somiat en cap jerarquia, sí, Sant Pere era un líder, això sí, però res més. Només es podien diferenciar pel servei. I el primer que es faci al darrere de tots, com jo, que estic aquí al mig vostre, com el qui serveix. I això sí que els molesta.